veieu, tenim davant nostre una eminència, diguem-ho així, d'acord? Per tant, moltes gràcies per estar amb nosaltres i que endavant. Home, benvingut i gràcies. I quina serà la següent etapa evolutiva de l'Homo sapiens que guanyarà a l'era de la màquina? Quan la màquina ho faci tot, com serem nosaltres si no hem mort com a espècie en l'era de la màquina? I llavors, quin és el tema? El tema és veure com és l'Homo cibersapiens, què té de diferent respecte de nosaltres que el fa clarament superior a la màquina. I aquest és el tema central del que jo voldria parlar. Qui no és capaç de discrepar és inferior a la màquina. Qui no és capaç de dialogar amb el que et discrepa és inferior a la màquina. La màquina el superarà en tot el que pugui fer, no? És a dir, una cosa que jo penso profundament, si em trobo amb algú que em diu alguna cosa en contra d'això, jo m'ho penso, perquè és que igual estic equivocat. Aquesta disponibilitat al canvi és superior i no tothom la tenim. Jo estic disposat a canviar buscant la veritat i aquest exercici continu la màquina mai no el farà, perquè la màquina qui li diu el que és la veritat o no? Qui li diu el que està bé i el que està malament? Li diu el programador, però li diu un dia i la posa a rodar. I pot interactuar, pot inclús canviar les línies del seu codi, del programa, la màquina. Pot generar línies de codi random i tenir un cribador. Però això no vol dir que la màquina reconegui la bondat o maldat de la cosa, o la veritat o falsedat de la cosa. Per tant, és disponibilitat al canvi amb el diàleg i cerca de la veritat. La millor formació que un pot fer és la d'un mateix. Per tant, només que nosaltres integrem alguna cosa d'aquestes, que és força complicat, però només que siguem capaços d'això, jo diria que ja ha valgut molt la pena el temps que hem gastat aquí. Per tant, moltíssimes gràcies i fins aquí.